El Departament d'Interior ha expulsat del cos de Mossos d'Esquadra els 6 agents condemnats per una agressió racista al Bages, segons va avançar Nació Digital. Divendres al vespre es va rebre l'executòria de la sentència dictada fa prop de 4 mesos i aquest mateix dilluns es va signar el tancament dels expedients disciplinaris. Des d'aquest dimarts, doncs, els 6 condemnats ja no formen part del cos de Mossos d'Esquadra. SOS Racisme havia criticat la setmana passada que els 6 Mossos encara seguissin en actiu gairebé 4 mesos després de la sentència. La Direcció General de Policia ja havia dit que els expulsaria un cop rebés la notificació d'executòria de la sentència. L'entitat es queixava, però, que Interior no hagués actuat, tot i haver-se anunciat l'expulsió del cos hores després que transcendís l'acord de conformitat, segons el qual els agents acceptaven els fets, però evitaven la presó. La secció 21ena de l'Audiència de Barcelona va dictar sentència el 21 de setembre pel judici de conformitat celebrat el 18 de setembre contra els 6 agents. La sentència va esdevenir ferma en el mateix moment en tractar-se d'un acord de conformitat i es va notificar a les parts el 22 de setembre. La policia és que vas a la policia, mira-me la cara, tu, tontonada, mira-me los ojos. La policia és que vas a la policia, corre, pero intenta irte muy lejos, vete más lejos de África, lo dejo. ¿Sí? ¿Te queda claro? Has fallado, Si no te reventaba las costillas con la bala. ¡Sentado! ¿Sientes en el suelo lo que estoy diciendo? ¡Pero por qué! ¡Ay, quieto! ¡Yo ahí quieto, vale! ¿Eh? ¿Por qué no? ¡Nada de esas! ¡Si no me hago un siete! ¡Mi que no he hecho nada! ¡Se quedas ahí quieto! ¡Por eso corre el resto! ¡Se queda claro! ¡Ah!